Sí, sóc un dels 100 concursants d'aquest programa i si vols saber com ho hem viscut des de dins, queda't que t'ho explico. Bon dia, família. Són les 7 quasi. Ens hem pogut aixecar més tard perquè marxem mitja hora més tard. L'autocar ja està aquí, 10 minuts hem de deixar i ens anem a gravar dia 3. Què, Liles, esteu preparats avui per separar-nos? Per deixar És trist. És trist. Bueno, estem fent el hit del Soc i Seré amb els coneixements musicals de l'Enric. Els tradicionals teus, home, no fotem. I ara anem a saltar el castell per tercer dia consecutiu. Avui hi ha boira i som la meitat. Ai, cookies, que ens han regalat. Patrocinador oficial del Soc i Seré. I la cantimplora és l'hòstia perquè no s'escalfa ni de conya. Ahir la tenia ple sol i estava super fresqueta i com... Això, contingut no patrocinat, Hem anat al Castell d'Hostalric, com cada dia. Avui hem fet la gravació del segon episodi. Ha sigut durillo, perquè ens han fet triar. Era el cap. Ell ha sigut un dels que ha triat i després l'Edgar ha sigut l'altre. I anant fent primer un, després l'altre, després l'altre. I havíem de triar 25 persones. I demà sabem quina es queda i qui marxa. Després hem fet la prova, que era tema gegants. Hi havia 3 grups. Coneixement, que eren 5 persones. Intuïció, que eren 5 persones més. I ball, que eren 15. Allà ens han separat i hem estat tot el dia separats. No Cadascú podíem la seva parlar, prova, no ens podíem trobar. Res de res. Llavors cadascú ha fet la seva prova. La d'intuïció era ordenar els gegants que estaven desendreçats. On valia 3 punts. Ball valia 1 i coneixement 5. La del coneixement que l'has fet tu. Era saber el nom de cada parella de gegants. I el ball era fer un ball de nans. I els ha quedat molt guai, s'ha de dir. Però, malauradament, és l'únic que hem fet bé. Perquè tant intuïció com coneixement han guanyat ells i ja està. El jurat de la prova de ball era l'Espartac Parano. Una noia que es deia Clara, constructora de gegants i gegantera. I els hi ha ensenyat la coreografia dels que havien de ballar. I una festa major final. Sí, ens ho hem passat molt bé. Sí, la festa major final ha sigut molt maca. I ens han ensenyat un diccionari. Pista de demà, vosaltres tindreu un avantatge demà. L'Eli ha decidit que no en té prou en tot el dia, que necessita córrer. Això li diuen tècnica, d'altres els hi diuen fer ballar el cap gros. Això. Estem fent un paraulògic. Has vist algun, Enric? A veure. Si no, no pararem el vídeo. Vale, faig. Avui ha sigut un dia llarg, que ens han separat, però bueno, havia d'arribar un moment perquè al final tots acabarem separats, perquè només en guanya un. Us trobo a faltar durant el dia. Uau, avui sí, Molt bé. Estic escoltant una gent, passant-s'ho molt bé, insuportable una mica pels veïns segurament. I he dit aquesta... No, he dit no! Dic... Ha sigut una putada perquè hem fet com un grup guai durant aquests 3 dies que portem, que en realitat semblen 3 setmanes, i demà hi haurà la meitat que marxarà. Bon dia, Catalunya. Perdoneu aquests cabells. Són ja quasi les 7. Avui eliminatòria i pot ser que me'n vagi cap a casa. Si me'n vaig cap a casa, m'aniré bastant content d'haver estat aquí 2 capítols. Sabem que això és un concurs i quan sortim d'aquí podem fer el que vulguem. Cervesa, agafar un vi del Priorat, el que sigui. Vaig a esmorzar. Tinc un kiwi I què vol dir això? que cagaré avui. Literalment la meitat d'aquesta taula marxa a casa. Sí. 2, 3, 2, 3. Perdem tots perquè uns tindran FOMO i els altres també. Sí, guanyem nosaltres, ens deixaràs la GoPro per seguir el reportatge. Està escoltant tocant del bolet. Quart dia de salar el castell. Potser l'últim, potser no. Mireu les vistes. Estem aquí. I a partir d'aquesta porta ja no puc gravar. Com sempre hem començat a la grada i ens han explicat que seria llengua catalana, que ja ens ho suposàvem amb el del diccionari d'ahir. El títol de la prova era No te'n vagis de la llengua. i que estaria dividit en 2 parts, el repte. La primera part no sabíem de què anava i la segona part era un dictat que el descrivien com el dictat més difícil de la història. I havíem de triar una representant de cada equip perquè fes aquest dictat. Teníem 3 candidats. Teníem el Josep, teníem l'Ares i teníem la Júlia. El Josep s'ha desmarcat perquè no volia tenir aquesta pressió i l'Ares i la Júlia estaven allà, però hem escollit la Júlia. Els altres han trigat més i han trigat l'Helena. Quan ja teníem escollit això, ha arribat el moment de descobrir l'avantatge que tenia l'altre equip i resulta que, tremendo putador, el seu benefici era que podien bloquejar la persona que nosaltres havíem escollit. És a dir, que la Júlia Florences al final no ha pogut ser, sinó que l'hem hagut de canviar. Hem escollit l'Ares, era l'opció més cap, i hem anat a dinar. Fins que hem hagut d'anar a fer la primera part del repte, que era la part que no sabíem de què era. Tot el que ens han microfonat primer a tots els liles i hem pujat a fer la prova nosaltres. La prova consistia en que cadascú de nosaltres tenia una cadira, una tauleta petita per escriure, un paper i un boli. Teníem una persona de l'altre equip al costat amb un cagani. Ens deien un barbarisme i nosaltres en 15 segons havíem de
d'escriure la paraula correcta. En el català normatiu teníem dues oportunitats. El primer error, el nostre vigilant ens posava el caganer sobre la taula perquè l'havíem cagat. I el segon error, ens agafaven el full i ens la robava i ens anàvem cap a fora. Com més rondes féssim, millor. En el nostre s'ha quedat la Júlia justament fins al final, ha aguantat una estona però no ens ha dit quants havia fet. En l'altre cas ha quedat el Pau fins al final però tampoc ens ha dit quants ha fet. Amb això ja anàvem a la següent prova, a la del dictat. Ens hem posat cada equip darrere de la seva representant, silenci absolut, i l'Àngela ha començat a recitar. Però era rebuscat de collons. S'ha de dir que ho han fet superbé, tant l'Helena com l'Ares. Han anat a corregir i allà nosaltres ja estàvem fent plans de vale, quan ens facin fora, hem mirar a veure si hi ha algun hotel per aquí. Han arribat les correccions i resulta que només hi havia una falta d'ortografia de diferència. Nosaltres n'havíem fet 9 i elles 10. L'Ares ha esdevingut l'heroïna del nostre club. Albert ja no hi és i l'Oveda tampoc. Així que no tinc company d'habitació. El que sí que tinc és un cansament espectacular. Així que, bona nit, família.